Exactament, el problema que tinc és que amb la pensió que m'ha quedat no puc pagar el lloguer que m'han posat. Vull dir, cada 5 anys s'augmenten i ara, aquest últim augment, no m'arriba la pensió per pagar el lloguer. Sí, he estat en risc de perdre la vivenda, el que passa que en un moment donat vaig tindre un entorn, que era el familiar, aquí sí que puc nomenar la família, que em van donar un suport i un cop de mà molt important, perquè això es pogués arribar un moment de renegociar amb el banc. Els meus fills, doncs, surten de casa sense diners a la butxaca, si els inviten, accepten o no, depèn del punt de... com ho diria jo, de vergonya que els hi faci en aquell moment. Però és una situació molt dura. Bueno, sí, les necessitats bàsiques ens han estat de bastantes. Vull dir, hasta l'extrem de no anar al barber, gastar-me 5 euros i perquè no podia anar-hi. La roba que portem té més anys que nosaltres. I les sabates, si tens que comprar, és perquè ja entra l'aigua i respiren. O sigui, ens estem de tot el que podem. I tot i així, no arribem. La majoria de persones que tenen problemes amb l'habitatge, amb el pagament de lloguers, han optat per fer la mudança a casa de familiars o dels pares, on poden garantir les seves necessitats bàsiques. El meu habitatge, molta gent diria que està en condicions infrahumanes. Les portes són totalment diferents l'una de l'altra, hi ha molts corrents d'aire, llavors hi ha una estufa de llenya que no s'apaga ni nit ni dia, només per netejar-la. I a l'estiu, doncs, el mateix amb la calor. A l'hora de dinar s'engega el ventilador i llavors s'apaga. He tingut que canviar de vivenda per motius econòmics. Vull dir, no poder arribar a fer front al gala que tenia, però si tinc que espavilar-me i buscar-ne una d'un import més petit que em permeti almenys pagar els subministres i poder fer la vida. Qualsevol llar hauria de tindre unes condicions mínimes d'aïllament cap a cara a l'exterior, tant de sorolls, calor, fred, que la meva no té, i bueno, a pesar de conformar-me amb poc, voldria que els que viuen allí es sentissin a gust. Doncs aquest any o aquesta temporada ha sigut el primer any que he mirat el termostat de la calefacció i clar, vull dir, allí a casa no ho havíem mirat perquè estava 21, 22 o la temperatura que ho creiem convenient, però a la meva filla li vaig dir que es queixava de la temperatura i tal, dic posa't una sudadera o alguna cosa sobre i ja està, i al menjador la llar de foc encesa. És les mesures que hem pres aquest any. Venen molt angoixats amb el tema dels subministraments i més quan hi ha nens al darrere, perquè molts d'ells em pregunten i què faré jo quan em tallin l'aigua? Com dutxaré el meu fill? És molt probable que la situació de la pobresa energètica a Catalunya empitjori en els propers anys, ja que d'una banda els preus de l'energia no paren d'augmentar, la qualitat dels habitatges és baixa i d'altra banda la crisi econòmica, l'augment de l'atur i disminució de rendes. Doncs, aquests tres factors fan que pugui empitjorar la situació en els propers anys. Hi ha una noia del projecte que li han tallat els subministraments i gràcies a la cohesió veïnal doncs comparteixen aquests subministraments. L'objectiu d'Aigües de Barcelona és que tothom que estigui en una situació de vulnerabilitat econòmica pugui tenir accés a l'aigua. Per tal d'assolir aquest objectiu, el que hem fet és recolzar-nos amb entitats d'acció social que ja tenen identificats aquests perfils en situació de precarietat. I d'aquesta manera ens assegurem que qui realment ho necessita es pugui gaudir d'aquesta ajuda. Pues quan una família es troba en una situació d'aquest estil, el primer que ha de fer és adreçar-se als serveis socials que tingui més a la vora, bé a nivell municipal o a nivell de Generalitat de Catalunya, que s'està treballant de forma conjunta des de la vessant del benestar social, energia, consum, per tal de fer de mediadors amb les empreses
subministradores d'energia i buscar fórmules per a posposar els pagaments o fraccionar-los i trobar una fórmula que sigui més còmoda per a tots plegats. Els usuaris, quan venen a Creu Roja, necessiten que algú els escolti i que notin que la seva situació no passa desapercebuda. Necessiten que els diguis tranquil, que sortiràs endavant. No he perdut la dignitat, però no tinc una vida digna, igual com la resta de la meva família.